I aquest any l'Hospitalet de l'Infant ha estat la seu de la trobada de tubistes i bombardinistes de Catalunya. Concretament aquest diumenge 10 de juny a la tarda. La trobada 2012 es va celebrar a l'Auditori Infant Pere amb la participació de Pablo Fernández, el conjunt de metalls del Conservatori de la Diputació de Tarragona, Adrián Albaladejo, Miguel Rafael Fernández i la Banda de Tubes de Catalunya. Aquesta iniciativa insòlita al nostre país va néixer l'any 2008 sota l'impuls del Tubas Quartet amb el pretext de difondre i potenciar l'existència i ús d'aquests instruments. L'esperit de la tubada, tal com explica l'Associació Catalana de Tubes i Bombardins, és demostrar que amb ganes de treballar i il·lusió tothom és capaç de fer música. Així, professionals i amateurs es donen cita en diferents poblacions del territori català per compartir una diada on el fet de tocar plegats va més enllà de la pròpia pràctica musical, convertint la tubada en un acte de reivindicació i una festa que recupera el sentit comunitari de la música i la cultura. La tubada és un punt de reunió dels instrumentistes d'aquests instruments, no? De la tuba, del bombardí. Són instruments que no són molt coneguts i que amb aquesta trobada el que intentem és donar-los a conèixer al municipi i a més per a nosaltres serveix com un punt de reunió, no? Per trobar-nos, fer música plegats, dinar plegats i a més comptem amb exposicions d'instruments en les que ens poden... amb aquestes exposicions ens presenten els nous instruments, no? Que estan sortint al mercat. Aquesta ha estat la 5a edició de la Tubada Catalunya. Poblacions i ciutats com Ulldecona, Tarragona, Parets del Vallès i Barcelona han acollit la trobada anteriorment.